És moment ara de passar a l'entrevista i avui ens acompanya Miquel Boix perquè és un dels codirectors dels col·loquis de tardor que es van presentar ja fa uns dies i que es duran a terme doncs, el primer cap de setmana d'octubre, que aquest any doncs, aniran sobre el teixit empresarial de la comarca des del passat, present i futur, i en parlem una mica, que ens expliqui doncs, ben bé de què tractaran. Benvingut. Gràcies. Moltes gràcies, bona tarda. Doncs una edició més dels col·loquis, que és la 30a edició, un número rodó. Sí. Aquest any us avanceu també una miqueta en dates, no? Canvieu una mica el calendari. Sí, ho hem posat per no coincidir ni amb les festes de Sant Martirià, i, bueno, i semblava que les dates més adequades eren aquestes. Bueno, jo crec que és un bon moment, ja ha passat l'estiu, ja al setembre tothom s'ha col·locat a lloc, o gairebé tothom, i per tant, a primers d'octubre ens sembla que serà un bon moment. I aquest any també canvieu una mica els temes habituals que sí. soleu fer, no? Més sí. de història, patrimoni sí. i natura, sí. i aquesta sí. vegada empreses, comerç, efectivament. Negocis. Efectivament. Ens sembla que això era un tema que s'havia de tocar, és a dir, el Pla de l'Estany és una comarca que si una cosa té són empreses. Donades d'alta n'hi ha més de 2.000 entre autònoms, petites empreses, mitjanes empreses i grans empreses, i per tant ens sembla que és un factor clau del desenvolupament de la comarca, tant econòmicament com culturalment i de qualsevol aspecte que es vulgui mirar. Ja fa temps que estem en una campanya intentant també que les empreses formin part del centre d'estudis com a socis, com a socis protectors. Això no vol dir que hagin de pagar cap fortuna, són quantitats absolutament ridícules, però que ens volem visualitzar-nos a un ventall més ampli de la societat banyolina i no volem oblidar de cap manera l'empresa. I per això aquest any hem dit, home, ja que vam començar a fer aquesta campanya a les empreses, doncs fem uns col·loquis també dedicats purament al sector empresarial aquí al Pla de l'Estany. De moment teniu inscripcions obertes, no sé si ja heu detectat una mica d'inscripcions de gent que no és habitual a aquests col·loquis. Si comença a haver gent, i comença a haver efectivament gent que no venia als col·loquis, gent inclús que no són socis, als col·loquis normalment hi venia molta gent sòcia i llavors venia gent que per d'alguna manera o altra s'enterava del tema i li interessava i venia. Aquest any estem notant això també, que hi ha gent que no són socis, que s'apunten i creiem que hi haurà prou quòrum o prou entrada de gent per poder fer un bon col·loqui. I el format és el mateix, no? Sí, el de sempre. El divendres, dia 4, a l'Ateneu, a les 7 de la tarda, un quart de 8, fan la ponència inicial, que la farà l'exconseller d'Empresa, en Roger Torrent, que continua estant vinculat al món empresarial i ens podrà explicar tota la història que ha viscut durant el temps que ha estat conseller. I així fem una cosa per treure-li també el ferro polític una mica, és a dir, és un ex i per tant ningú es pot sentir malament. Aleshores, l'endemà dissabte comença a les 9 del matí i el primer bloc seran els antecedents històrics, els precedents, que hi ha dues conferències, una que la donen dues doctores d'història sobre l'expansió de la manufactura, etc. I la segona també són dos doctors més de l'UDG, perquè cal remarcar que aquests col·loquis es fan sempre en conjuntament amb l'UDG, és a dir, l'UDG s'associa amb nosaltres per fer aquests col·loquis i ens apoya i ens dona suport, i etc. I sense ells segurament no es podrien fer. Doncs aquestes altres dos doctores seran les que parlaran de l'evolució del teixit i de l'actualitat de com està el teixit industrial d'aquí del Pla de l'Estany. Imagino que aquests antecedents, clar, no són els que no, ha evolucionat molt sí, i ha canviat molt moltíssim, ha canviat moltíssim, sí, sí. La història és molt interessant des del començament de tot, quan amb els recs es van començar a moure molins, etc., fer paper, fent curtits, etc., fins ara, que home, algunes del tipus d'indústries permaneixen, però han evolucionat, òbviament, i que han canviat moltíssim, sí. I llavors el segon bloc sí que és ja més l'actualitat, sí, no? Sí, el teixit empresarial actual, en diem casos d'èxit, no sé si està ben encertat el terme, en qualsevol cas hi haurà unes empreses històriques o de diverses generacions aquí al Pla de l'Estany, de diferents sectors. Hi haurà de metal·lúrgia, de construcció, de transports,
tèxtil, i llavors a la vendinat, a la tarda, hi haurà la indústria agroalimentària, que també té molt pes aquí al Pla de l'Estany, i l'esport i turisme, que és un tema emergent, que fins fa poc això no comptava. En aquests dos grups d'empreses, insisteixo que n'hi ha d'històriques familiars que ja són terceres o quartes generacions que segueixen amb l'empresa, i algunes que són de relativament nova creació, o sigui, no se'n pot dir start-ups perquè és un nom que no m'agrada gens i és molt lleig, però són empreses de nova o relativament nova creació que tenen una empenta prou forta com per seguir, i esperem que això també els doni una mica a conèixer. I veiem que hi ha un àmbit de, molt gran, no? Sí, un ventall molt gran de negocis i d'empreses. Sí. Quan a metal·lúrgia han triat una metal·lúrgica històrica del Pla de l'Estany, que és Magrisàs Privat, de construcció una que també ens sembla que és històrica, o no, és que ho és, que és Agustí Mas Oliver, de transports Porqueres, que també és una història d'èxit de diverses generacions, Castanyer com a representant del tèxtil, també una quarta generació, si no ho recordo malament, i que continua funcionant a tot gas, i en quant a empresa de nova creació n'hi ha una que es diu Electrofluxa, que es dediquen a tot el que són energies renovables, plaques solars, totes les històries aquestes, que no conec massa bé, d'energies renovables, amb molta empenta i amb moltes ganes de fer feina, i amb el poc temps que porten funcionant, amb un èxit molt interessant. I a Vendinat hi haurà de l'agroalimentària Liderou, que ens acompanyarà la Dolors Callís, i la Farinera Coromina, que ens acompanyarà en Lluís Coromina en Sueta, que també són diverses generacions ja portant el mateix tipus d'empreses, diguem. El grup Coromina, el grup Agroenergia, tenen moltes altres coses, però la Farinera ens ha semblat que era una de les emblemàtiques i de les més conegudes aquí al Pla de l'Estany. En quant a esports i turisme, vindrà en Miquel Juncà, que ens presentarà Agenda i Triops, que són també potser dels que tiben més en quant a esport, i que Agenda és una agència que també funciona molt fent venir o procurant que vingui turisme de qualitat, turisme esportiu, aquí al Pla de l'Estany, que crec que és el que ens convé. I llavors ja com a tercer bloc hi ha la taula rodona, que aquí hem afegit una cosa que està força de moda, que és això, que és la intel·ligència artificial. Hem dit el talent a l'era de la intel·ligència artificial. Que aquí ja seria per debatre una mica cap on va això tota mateix, aquesta indústria. Això mateix, com la intel·ligència artificial pot ajudar a la petita i mitjana empresa i en quins aspectes pot ser més profitosa. Vindrà el president de la Cambra de Comerç, en Jaume Fàbrega, en Joan Mas, que és director científic de l'àrea digital d'Eurecat, la Raquel Robert, que és directora de Serveis Territorials d'Hisenda i Economia de la Generalitat, i en Manel Tortosala, de president dels Rotary, que és un club molt conegut i que aquí al Pla de l'Estany, en general també, però el que coneixem del Pla de l'Estany, estan fent molts actes, no sé si dir-ne benèfics, però sí d'acompanyament a institucions, i a nosaltres també ens acompanyen. Considerem que val la pena comptar-hi, que cal comptar amb un grup com els del Rotary, que hi ha empreses prou importants a dintre del grup i que estan oberts sempre a col·laboracions, i són gent excel·lent. I amb això tancaríeu la jornada de dissabte? Sí, que la clouríem amb una copa de cava, i llavors el diumenge el senyor Escobedo, en Jordi Escobedo, ens ofereix la possibilitat de visitar la seva planta, que està aquí a la carretera de Girona, Plol, que és una planta, des del meu punt de vista, excel·lent, és a dir, molt nova, que utilitza la robòtica, que, en fi, que a més, doncs, és una planta que jo diria que té, a més, la garantia que els treballadors treballen en comoditat. És a dir, és per mi un exemple important de noves plantes industrials aquí al Pla de l'Estany. I s'ha ofert molt amablement ensenyar-nos-la, i el diumenge al matí, per qui vulgui venir, doncs podrem fer una visita allà, guiada per el mateix Jordi Escobedo. Per conèixer les instal·lacions exactament, i com treballa, això no? La maquinària... Sí, això mateix. Sí. I així seria
tot, amb això clouríem la trentena, el trentè col·loqui de tardor. Perfecte. L'acte de divendres, la inauguració, diguéssim, sí que és obert a tothom, no cal sí, reserva no cal prèvia, es fa l'Ateneu. No. Sí, efectivament. I el dissabte sí que aneu al Club Natació sí, i allà sí que cal. Exactament. A veure, no passarà res si algú no ve sense inscriure's, però preferim que s'inscriguin per dues raons. La primera, per saber quantes cadires hem de posar, més o menys, i després, perquè com que a mig matí fem un petit esmorzar amb cafè i tal, pastes i res, saber no quedar curts ni quedar massa llarg. Llavors, la gent que agrairíem que la gent que volgués venir fes una petita inscripció des del web del centre d'estudis, agrair també al Club Natació que ens cedeix les instal·lacions, com ja ve fent, posant-hi tot de la seva part, els mitjans audiovisuals, les sales, etc. Vull dir que també hem d'agrair-los la disponibilitat. Molt bé, doncs moltes gràcies a les inscripcions gratuïtes. Sí, sí, òbviament, per assistir, sí, absolutament. Tant tot, és a dir, des del divendres fins al diumenge, és gratuït i, bueno, en fi, ens agradaria molt comptar amb quanta més assistència millor, perquè creiem que val la pena que la gent conegui el teixit industrial del Pla de l'Estany, que és molt potent i que esperem que continuï creixent. Molt bé, doncs moltes gràcies, Miquel, que vagi molt bé. Gràcies a tu. I ja ho sabeu, doncs, del 4 al 6 d'octubre, aquest primer cap de setmana d'octubre, es faran aquesta 30a edició dels col·loquis de tardor. Qui estigui interessat, doncs, en assistir, com heu escoltat ara fa un moment, doncs s'ha d'inscriure, preferiblement, a través de la pàgina web del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles.